A mi em toca parlar com a representant de la CUP i com que estem a la dinàmica que estem i els polítics ens han acostumat a això durant 40 i escaig anys, ara potser esperareu algunes un míting i que demanem el vot, però no és el cas. Estem aquí perquè som una petita part d'aquest moviment polític que es coneix com Esquerra Independentista i no podíem deixar de venir a donar suport a la gent d'Arran, o més aviat, més ben dit, als nostres companys d'Arran. La CUP pot ser al Parlament, però insisteixo, això no serveix de res sense les companyes de la COS organitzant la lluita sindical, sense les companyes del CPC organitzant la lluita estudiantil i sense les companyes d'Arran, evidentment, organitzant la lluita juvenil. Tots som dits d'una mateixa mà, o si ho preferiu, d'un mateix puny, que estem obligats a alçar contra l'atur, contra les retallades i contra els seus responsables. Aquest puny que vosaltres ja alceu quan ens recordeu a tots que només lluitant tenim futur. El jovent és un dels col·lectius més abandonats pel poder econòmic i pel capitalisme. I per què? Perquè el poder té por de les joves, perquè són elles les que han protagonitzat totes les revolucions al llarg de la història. I les joves que avui lluiteu sou les joves que heu estat a totes les revolucions del segle XX. Sou les pageses que van sortir a cremar esglésies el 1909. Sou les joves que van frenar el cop d'estat i van fer la revolució el 1936 i que després vau pujar al turó de la Rovira per defensar Barcelona del feixisme. Sou les que van fer trontollar el franquisme amb la vaga dels tramvies de 1957. Sou les que als anys 60 repartien octavetes d'amagat i als 70 baixaven al centre en columnes per les vagues generals i per reclamar la llibertat pel nostre poble. Sou també les que no van signar ni acatar els pactes de la Moncloa, ni la Constitució, ni l'Estatut d'Autonomia que esquarteren el nostre poble i ens perpetuen en aquesta presó que es diu Espanya, dirigida per un agutzil corrupte, il·legítim i hereu del franquisme, per un cap d'estat que no és nostre ni ho serà, perquè les catalanes no tenim rei. Sou els que vau fundar la coordinadora d'assemblees de joves de l'esquerra independentista i els maulets, i van portar la seva lluita al barri. I els que van ressuscitar l'Assemblea de Joves fa 2 anys i ara heu constituït entre tots aquesta nova organització que és Arran. Per tot això, perquè sou les que mai heu renunciat, hem de fer pinya contra tots aquells que ara ens volen fer creure que caminem cap a un procés que portarà a l'alliberament del nostre poble. I el dia que els catalans deixem de pensar en el nostre alliberament com un nou estat centrat en la comunitat autònoma catalana i comencem a pensar com a poble, com a països catalans, potser decidirem que no només ens hem d'alliberar d'un estat que ens ofega econòmicament i que nega la nostra cultura i la nostra llengua. Potser decidirem que ens hem d'alliberar també d'aquestes 400 famílies que fa segles que tenen el poder a Catalunya. Les 400 famílies que cita sempre aquell lladre, aquell poca vergonya que porta per nom Fèlix Millet. Som 400 i sempre som els mateixos, diu sense ni posar-se vermell aquest corrupte. Doncs aquestes 400 famílies també ens ofeguen econòmicament a les classes populars i tanquen la nostra cultura al Palau de la Música i al Liceu. Gàbies dissenyades per fer una cultura a mida de les elites perquè es converteixen en una corretja de transmissió més del sistema. Aquestes 400 famílies, que parlen entre elles en castellà i porten els seus fills a col·legis privats espanyols, alemanys, francesos i anglesos, després ens volen donar lliçons sobre com s'ha de construir aquest país, perquè el poble se l'ha estafat de forma sistemàtica des de l'arribada de la democràcia, i el poble avui ja ha dit prou. Ho ha dit a les places el 15 de maig de 2011, ho ha dit amb 3 vagues generals, i els ho tornarà a repetir si pretenen consumar el frau més gran des del final del franquisme, que és el que faran si no desobeeixen la legalitat espanyola per convocar un referèndum vinculant en què es pregunti simplement si el poble català vol ser lliure, sense condicions prèvies ni limitacions. I ho han de fer sense menystenir la resta dels països catalans, inexistents per Convergència i Unió i un simple element de màrqueting per Esquerra Republicana de Catalunya. I ho han de fer sense condicionar la nostra llibertat com a poble a la gran presó de les classes populars que és la Unió Europea, una institució que no és res més que la plasmació en poder polític dels mercats financers internacionals. Aquesta és la sobirania que els partits de tota la vida pretenen que ens empassem. I de què ens serveix proclamar al Parlament la nostra sobirania i cridar al vent que som un poble lliure si mentre ho fem ens estem sotmetent a la legalitat espanyola i a l'europea, les dues legalitats que ens neguen com a poble i que ens oprimeixen com a classe. Per tot això, quan ara se'ns demana unitat i que sumem, en realitat el que se'ns demana és renúncia i traïció, i hem de tenir memòria, perquè els que demanen unitat són els que van trair l'Assemblea de Catalunya als anys 70 i els que durant gairebé 40 anys
han impedit qualsevol passa cap a l'alliberament del nostre poble i ara pretenen que traïm els nostres propis germans, a la nostra pròpia classe, a les classes populars. Perquè quan ens demanen que ens sumem a això que ells diuen procés de sobirania, ens demanen que renunciem a la nostra llibertat com a classe. Perquè quan ens demanen que ens sumem a això que ells diuen procés de sobirania, ens demanen que traïm els nostres germans del País Valencià, de les Illes Balears, de la Franja i de la Catalunya Nord, que viuen un procés d'alliberament diferent amb uns altres temps, però que també treballen i lluiten per aconseguir-lo. Perquè quan ens demanen que ens sumem a això que ells diuen procés de sobirania, no només pretenen que assumim el capitalisme, sinó també totes les seves contradiccions i que fem nostra la base econòmica que permet el desenvolupament d'aquest sistema de relacions heteropatriarcals que fan que les dones no puguin decidir ni sobre la seva sexualitat, ni sobre la seva maternitat, ni tenir un futur propi. Perquè quan ens demanen que ens sumem a això que ells diuen procés de sobirania, en realitat el que ens demanen és que ens convertim en el que ells han sigut tota la vida. Els representants del sistema que ens llença pilotes de goma quan ens sortim del camí en què ells volen que seguim. I quan diem que som més que ells i que si estem units i som combatius no poden res contra nosaltres. Venim d'un passat de lluita i vivim un present de crisi i precarietat que no pot portar una altra cosa que no sigui lluita. Això és el passat i el present, però el futur és vostre. Agafeu-lo. Moltes gràcies per la feina feta i per tota la que ens queda per fer. Salut, lluita i endavant. Visca la terra! Visca!